Tot el rato perquè miro que si ve algú s'aixecarà. Anna. Esperant el romà. no. És que no sé qui ha dit que ha dinat a l'Ajuntament. No, què fan? No, espereu el romà. No, és el contrari, és que Sí, em recordo. no me'n recordo. Sí? Vale. Per presentar una mica. Sí, vas dir. Escolta, em deixes que t'he aixecat. Espera, toques el darrere. Vale, sí, sí, posa. Sent? Sí. Hola, bon dia. Gràcies per venir un diumenge al matí, esplèndid com avui. Jo sóc la Montse Navarro, sóc professora de música de l'Estudi de Música i en col·laboració amb la nostra aula de cant coral, de Teresa Valls també, i la Coral Aprodisca, de la qual Josep Maillo és el director, hem muntat un repertori, la mar de bonic, que esperem que us agradi. Sense més preàmbuls, comencem. Gràcies. Com ha dit la Montserrat, gràcies a tothom per haver vingut. Començarem, farem primer una mica de la coral de Prodisca. Farem 4 cançons que les anirem anunciant. La primera és una cançó que és molt coneguda en el País Basc, que es diu, fan una al·legoria a les Maites, i el nom de la cançó és del mestre Sarazábal, Maite. Lejos de aquel instante, lejos de aquel lugar, al corazón amante siento resucitar. Vuelvo a tu imagen bella, en mi memoria ver como un temblor de estrellas muerto al amanecer.
del sueño de la muerte, para adorarte despertaré. Maite, Maite, Maite. Seguidament és una cançó que potser encara la tindria que posar una miqueta més tard, perquè el seu títol, l'autor és desconegut. I és un senyor que es va inspirar, es va bombar de tapes, com hi ha per aquí, i el títol de la cançó se'n diu El menú. Bueno, potser la gent diu que canta al final, no, el menú, però bueno, tenim una altra cosa de despedida més. No vull dir que aquesta no sigui bonica, no? Ara entrarem aquí una mica dins a casa nostra i cantarem una part, un fragment d'una sardana que és molt llarga, és molt bonica i de moment tenim la meitat, que se'n diu La Maria de les Cenes. La Maria de les Trenes, al mirar-la tot passant, feia de fugir les penes la bellesa d'un instant, convertit després en cant. Quin respecte al seu posat, tan senzill ple de sorpreses, resplendent i la bondat, la virtut i la franquesa i el cabell cap entrenat. Els teus ulls són boniques, la promesa d'un amor feliç i la joia que t'espera, les desveus d'un dolç somni de l'encís. Els teus ulls són boniques, claredat, infinit,
Bueno, ara ens anem a Itàlia. És una cançó d'un fragment d'una òpera i és un fragment molt petit, una àrea que en diem, que se'n diu Lazia Gio Bianca. Bé, ara és el torn de fer la primera peça conjuntament i hem escollit una peça de Händel prou significativa pel dia d'avui, que és el Joia en el món.
Ara ens anem tornant. És un goig de poder tindre la Montserrat aquí. La següent cançó és del mestre Millet, amb el qual vaig tindre el goig i la satisfacció. No aquests Millets que se'n parlen ara, jo soc més gran del que sembla, encara que sembla que tingui 30 o 32 anys. Allò vaig fer els estudis i llavors vaig tindre per sort de tindre aquest mestre Millet. I va fer una cançó que és molt bonica i molt maca, que se'n diu La dama d'Aragó. Bé, seguirem amb una peça força coneguda també, que és el Rossinyol.
clar, hem improvisat aquí una mica els directors, o sigui, la coral ja saben per on van. Passa que nosaltres som una mica augerats, Montse, som valents, però bé, és un encant treballar amb la Montse perquè serà que jo tinc la coral de Prodisca, ella té l'altra coral, tot hem dit, fem la despedida, la cloenda era de fer l'himne de l'alegria. El tenia que dirigir jo, bé igual també. I hem dit, per què no fem una cosa de germanor i el dirigim els dos? O sigui que ara els cantaires tenen que estar una mica alerta, però no passa res. Per tots vosaltres i com a despedida, l'himne de l'alegria. Moltes gràcies. Espero que us hagi agradat. Nosaltres estem amb un goig interior impressionant. Gràcies a tots per venir, gràcies a ells per les seves veus, el seu esforç i la seva alegria. Gràcies a la Coral Prodisca, que fa una feina, no sé com dir-ho, brutal, genial. Salut també a la Coral d'Ella. Gràcies a tots.
m'estan dient que anunciï que no marxeu perquè tot seguit ve un altre grup, o sigui que música fins a l'hora de dinar o més. Val? Gràcies. Pep.